Hola, benvinguts a Europa, benvinguts al vell continent. Anem a conèixer un poc més el nostre continent i anem a començar per parlar d'on està situat al món. Mireu, Europa està situat a l'hemisferi nord del planeta. Anem a parlar dels seus límits. Per a això, primer recordarem els punts cardinals. Nord, sud, est i oest. Europa, al nord, té l'oceà glacial àrtic. Al sud, el continent africà. A l'est es troba Àsia i a l'oest l'oceà Atlàntic i Amèrica. Què més coses podem saber d'Europa? Doncs que mireu quants països té. En total té 49 països a dia d'avui. Alguns són tan xicotets que no cap el nom i els teniu així. Eslovènia, Croàcia, Bòsnia. Les paraules que teniu escrites així són les paraules de la seva capital. Per exemple, Espanya, Madrid. 3. Bòsnia, capital, Sarajevo. Val? Què més coses podem saber d'Europa? Doncs que mireu, té una costa molt irregular, val? Molt retallada i molt irregular. Anem a aprendre algunes formes del paisatge mirant el nostre mapa d'Europa. Quines formes vull que aprenguem? Doncs mireu, anem a aprendre què és una península, que és una porció de terra voltada d'aigua per tot excepte per un trosset. Així tenim la península ibèrica, una porció de terra voltada d'aigua excepte per un trosset. Així tenim una altra península, la península itàlica, i així tenim una molt gran, la península escandinava, una altra porció de terra voltada d'aigua per tot excepte per una part en la que està unida al continent. Val? Aleshores, península, ja sabem el que és. Illa, mireu, al nord d'Europa les illes són supergrans, tan grans que són inclús països. Aquesta és la illa d'Islàndia, val? La seva capital és Reykjavik. Així tenim la illa d'Irlanda, així la de Regne Unit. En canvi, les illes del sud són més menudes, com les nostres illes Balears. Posem illa així, les nostres Balears. Cap, mireu, el cap és una porció de la terra que ix cap al mar, val? Són aquestes puntes que ixen. La punta que està, el cap que està més a l'oest de tot el continent europeu és esta, el cap de Finisterre. El golf és quan el mar se n'entra al continent, a la terra. El mar entra i fa aquesta forma, com si fos de C al revés o en la seva forma original. Val? Aleshores, vegeu que en Europa hi ha molts golfos. Així tenim aquest, és el golf de València. No és tan gran com aquest de Vizcaya, veritat? Què més anem a aprendre? Mireu, les badies. Les badies són com un golf, però xicotet. En Càdiz, una ciutat espanyola, tenim una badia molt famosa, la badia de Cádiz. És este cantonet xicotet d'ací. Penya-segats, mireu, els penya-segats són accidents geogràfics que consisteixen en un tallat quasi vertical o en molta pendent. Moltes vegades aquest tallat és la línia de contacte entre la terra i el mar. Així no vos puc marcar cap, però vos poso així penya-segat perquè en esta cascada de golfos aneu a veure un penya-segat també. Hem dit que Europa tenia un paisatge, una costa molt retallada, però també molts accidents geogràfics
per tot. Val? Si vos doneu compte, n'hi ha moltes muntanyes dibuixades al mapa. Així tenim els Pirineus, així tenim els Alps, i no se veu en el mapa, però hi ha una gran plana central. Val? Una gran extensió de terreny planeta. Aleshores, si voleu, poseu pause, copieu-se les formes del paisatge o poseu-les en el mapa. Vos deixe al vostre gust. I per últim, el que anem a fer és escriure 4 detalls sobre Europa, per a recordar-lo sempre. Vos vaig contant que en aquests dies en Europa anem a conèixer més profundament alguns animals, com les balenes o els rens. Anem a veure alguns monuments, com l'Alhambra o la Sagrada Família, o el Partenó o la Catedral de Santa Sofia. I anem a parlar un poc de gastronomia, del que es menja en Europa. Vinga, ja hem posat el títol d'Europa i ara anem a escriure el que sabem. Ja hem dit que és el vell continent. I diuen vell perquè com Amèrica el vam descobrir més tard, este pareixia el vell. És el vell continent. Hem dit que està a l'hemisferi nord. Recordeu que la Terra la partíem en 2 meitats per la línia de l'Equador i este continent estava a la part de dalt, a l'hemisferi nord. Jo crec que és interessant posar que té 49 països. O està formada per 49 països. I si voleu posar els seus límits, al nord ja sabeu que està l'oceà glacial àrtic. Al sud està Àfrica. A l'est està Àsia. I a l'oest està l'oceà Atlàntic. Jo crec que és suficient. Espero que tingueu curiositat per a conèixer més llocs interessants d'Europa, més animals que habiten en les seues terres. I fins ací el vídeo d'avui. Vinga, fins a la pròxima. Adeu.